El Consell Comarcal de la Garrotxa ha ampliat aquest mes de juny el servei de transport a demanda de Mieres a Santa Pau, en el marc del Pla de Transports de Viatgers de la Garrotxa, finançat per la Generalitat de Catalunya. Concretament, s'amplia de manera important la ruta Olot-Santa Pau-Mieres. És un servei que fins ara només es prestava els dilluns, en el sentit de poder facilitar a la gent del sector de Mieres, el Sallent, l'accés a Santa Pau, per després agafar el transport regular que ja existeix, que comunica Santa Pau a Olot. I d'aquesta manera, doncs, els dilluns, aquest sector se li facilitava l'accés a la capital de la comarca. Ara el que fem és introduir una millora en aquesta ruta, que consisteix en ampliar aquest servei, no només, o sigui, de dilluns fins al divendres. I a més, en 4 serveis diaris, 2 al matí i 2 a la tarda. Aquest nou servei es posa en funcionament com a prova pilot per un període de 3 mesos, per tal de testejar el seu ús i poder ajustar correctament l'oferta a la demanda. Els interessats en aquest servei hauran de realitzar la reserva prèvia abans de les 5 de la tarda del dia laborable anterior, al telèfon 972-260196 o al correu tad@taisabus.com. Després d'aquests 3 mesos, veurem a veure com ha funcionat la demanda. I a partir d'aquí, el que podrem fer serà o mantenir aquesta mateixa freqüència de dilluns a divendres en totes aquestes franges horàries, o bé adaptar-la als requeriments i a la demanda que hi hagi hagut durant aquest període de 3 mesos. A més, a partir d'aquest mes, el Consell Comarcal ha ampliat mitjançant també una altra prova pilot el servei de bus Olot-Montagut, passant pel polígon de Begudà i el polígon Poliger, amb l'anomenat bus polígons.